En primer lloc necessitarem una superfície llisa, amb un amarador. Tindrem preparats els equips de protecció individual, que constaran de pata impermeable, guants de nitril, guants estèrils, les ulleres de seguretat i la mascareta FFP3. També tindrem preparat una talla estèril, un amarador, una bossa de residus, un perllongador de sondes, un còger, gasses estèrils, l'adaptador de sondes en connexió a l'Overlock, un tap l'Overlock, una xeringa i alcohol de 70. Tindrem preparats diferents tipus de sondes, ja que aquí, en aquesta tècnica, el pacient pot vindre de diversos llocs. Pot vindre de l'àrea quirúrgica, que vindrà sondat amb una sonda vesical de 3 vies, o bé hospital de dia, on el pacient pot vindre amb sonda vesical del seu domicili o bé realitzarà la tècnica aquí, segons a l'hospital, segons procediment, i el fàrmac a instil·lar. En aquest cas explicarem la instil·lació vesical. Dir-vos que aquesta tècnica poden realitzar en pacients procedents de l'àrea quirúrgica o també pacients a domicili que es realitzarà a hospital de dia. El pacient que va a hospital de dia pot ser un pacient que pot vindre sondat o no. En cas de no estar sondat, realitzarem la tècnica a la unitat segons procediment. Nosaltres en aquest cas tenim un pacient procedent de l'àrea quirúrgica, portador d'una sonda de 3 vies amb rentats vesicals. Primer que tot tancarem els rentats vesicals i seguidament realitzarem un massatge de petites pressions a la zona suprapúbica per tal de buidar la bufeta. Realitzarem una higiene de mans. Ens col·locarem uns guants. Agafarem un amarador i el posarem per sota de les connexions de la sonda. Seguidament, amb una talla estèril, també la col·locarem per sota de les connexions de la sonda i clamparem el drenatge de la sonda vesical. Retirarem guants. Realitzarem una higiene de mans. Prepararem el material necessari. Gasses estèrils, una xeringa de 10, l'adaptador de sondes, un tap l'Overlock i el perllongador de sondes. També utilitzarem un còger. I mullarem les gasses estèrils amb alcohol de 70 graus. Realitzarem una higiene de mans. Procedirem a col·locar-nos a l'equip de protecció individual. Primer ens col·locarem la mascareta respiratòria FFP3. Mirarem que ens quedi ajustada el més possible. Seguidament ens col·locarem les ulleres de seguretat. I a continuació ens ficarem uns guants.
A continuació ens posarem la bata impermeable. On els punys quedaran per sobre del guant. Finalment, ens col·locarem els guants estèrils. Amb el guant estèril per sobre del puny de la bata. En aquest cas realitzarem la tècnica d'instil·lació en un pacient procedent de l'àrea quirúrgica, portador de sonda vesical de 3 vies amb rentats vesicals continus. Primer que tot, clamparem la sonda vesical per la seva part més distal. A continuació, amb gasos estèrils amb alcohol de 70 graus, desinfectarem la connexió que surt l'orina. Seguidament desconnectarem per connectar el perllongador. També amb gasses mullades amb alcohol de 70 graus desinfectarem la connexió dels rentats. I col·locarem l'adaptador de sondes amb un tap Luer Lock. I taparem la sortida dels rentats. Seguidament procedirem a realitzar la instil·lació. Connectarem amb el tap Luer Lock, despinçarem la sonda i a poc i suaument introduirem el fàrmac. Un cop finalitzat l'administració, retirarem i amb una xeringa de 10 centímetres cúbics administrarem 10 cc d'aire perquè el fàrmac arribi a totes les parts de la mucosa. I pinçarem la sonda. A continuació, rebutjarem a l'adaptador de sondes i connectarem els rentats vesicals que seran reiniciats sota prescripció mèdica. Tot aquest material utilitzat serà rebutjat a la bossa de residus del grup 4. També procedirem a retirar la talla estèril que serà rebutjada al grup de residus grup 4. Ara procedirem a la retirada de l'equip de protecció individual. Inicialment ens retirarem el primer parell de guants, que rebutjarem a la bossa de residus. A continuació ens retirarem la bata. Aquesta, si no ha estat esquitxada ni trencada, podrà ser reutilitzada posteriorment per a l'eliminació del fàrmac. En aquest cas, la rebutjarem.
continuació ens retirem el segon parell de guants, que també rebutjarem. Les ulleres, que si no estan esquitxades també seran tornades a utilitzar, al igual que la mascareta respiratòria FFP3. Realitzarem una higiene de mans. Una vegada tenim tot el material dipositat a la bossa de residus, la sellarem ben sellada i serà transportada al cubell de grup de residus grup 4. Realitzarem una higiene de mans.